Barcelona treballa per esdevenir una ciutat energèticament autosuficient. Des de l'Ajuntament s'han analitzat els recursos renovables de què disposa la ciutat per generar energia 100% local. Tot i que el sol és el principal recurs, també n'hi ha d'altres com el vent. Per això s'ha realitzat un pla que identifica els espais on es pot aplicar la tecnologia mini-eòlica i ja s'han començat a fer les primeres instal·lacions. Una d'elles és aquesta, el camí de la Mercè. En total hi ha quatre projectes en fase d'execució i deu zones potencials on treballar en els pròxims mesos. Barcelona té capacitat per produir tota l'energia que necessita per viure. No creiem que el futur passi per grans fàbriques de producció energètica, sinó que pensem que la producció energètica ha d'estar totalment distribuïda a les taulades dels nostres edificis, a les places i als carrers de la ciutat. Una altra de les mesures que s'estan desenvolupant és la instal·lació de l'enllumenat autònom i autosuficient. Actualment hi ha 16 projectes en marxa, alguns d'ells en funcionament, com els 10 punts de llum amb tecnologia fotovoltaica del Parc de les Aigües. En tot aquest tipus de polítiques d'autosuficiència energètica també avancem en el camí de la resiliència de la ciutat de Barcelona. I per tant, en el camí eh, d'habitants de vulnerabilitats eh, que pot tenir la ciutat de Barcelona. També es vol incentivar la instal·lació d'aquesta tecnologia en cobertes d'edificis privats. Per això s'ha posat en marxa un nou web on la ciutadania pot consultar quin és el recurs energètic disponible a la seva coberta. A més, també es pot consultar un assessor virtual per tal de saber quanta energia es consumeix i com reduir aquest consum. L'objectiu de l'ajuntament és que d'aquí a 40 anys la ciutat pugui ser autosuficient.